Amb aquesta educació Font de Mora dimissió o la versió anglesa Font de Mora Go Home foren els lemes de la concentració d'ahir a la plaça Manises per protestar per la política educativa del Consell. A ritme de xiulets i caceroles, els prop de 3.000 manifestants desfilaren al voltant del Palau de la Generalitat, amb parada obligatòria davant de la catedral i l'arquebisbat. Finalment entregaren un manifest sobre els reptes de l'ensenyament públic, firmat pels pares i mares, on reclamen la retirada immediata de l'ordre de la Conselleria sobre Educació per a la Ciutadania i la paralització de tots els procediments sancionadors contra el professorat que es nega a impartir-la en anglès. Però Ciutadania ha sigut només el detonant i els defensors de l'escola pública tenen moltes altres reivindicacions. El manifest exigeix, per exemple, la construcció immediata d'una xarxa d'escoletes públiques de 0 a 3 anys, l'adopció de mesures per frenar el fracàs escolar i la matriculació equilibrada de l'alumnat immigrant. Per a la presidenta de FAPA València és una qüestió de mínims. El que demanem no sols és que retire l'ordre de ciutadania, que sí que ho posa manifest, sinó una sèrie de punts necessaris que creiem que són indispensables perquè la nostra escola pública puga ser digna i de qualitat. Sabem que el que estem demanant no té que veure amb la política, no és en contra del PP i a favor d'un altre, ni en contra del PSOE, ni en contra de ningú. Són els drets mínims que necessitem per tenir una escola pública digna. Per tant, crec que el senyor Camps deu de llegir-se el manifest i dir-se en què no tenim raó. Des de la plataforma en defensa de l'ensenyament públic adverteixen que no van a parar fins que escolten les seues demandes. De moment, dilluns que ve està prevista una manifestació que eixirà a les 7 de la plaça Sant Agustí. Go home, Font de Mora, go home!